la nostra policia. Cuatro dedos de los míos. Toma. Toma. Que això no és una cosa d'una persona, ni de dos, ni de tres, i que ho veurem d'aquí una estona, que això és una cosa de milions. Que moltíssimes gràcies a tots, del sí, del no, gràcies per lluitar per la democràcia, que al cap i a la fi és pel que estem aquí. Que, bueno, que ja us ho he dit, que sense vosaltres no hagués possible, no hagués estat possible, i que hem guanyat, nois, hem guanyat. Estem acabant de comptar resultats, amb Rock in Rio primícia. Tancada, estava exagerada.